Bueno, és un projecte que està bé. Hi ha uns quants que estem estudiant a Barcelona. Ens dona l'oportunitat d'entrenar baix i pujar els divendres a entrenar i els diumenges jugar, fer alguna cosa d'esport i seguir amb la nostra carrera futbolística. També està molt bé pels juvenils i pels cadets i juvenils, que se li dona una oportunitat de jugar a segona divisió ja amb 17 o 18 anys, que així van agafant experiència. I res, aquests últims anys ha fet un pas bastant important, han pujat de segona a primera i ara s'han reforçat molt bé a primera també i em sembla un molt bon projecte i per això també he vingut, perquè he vist que era una cosa sèria, que no anava en broma i bueno, s'estan esforçant molt per fer les coses bé i per aconseguir tot a Andorra. L'objectiu de l'Intervé és aprendre, fer que els xavals més joves aprenguin, la gent de Barcelona que està a Barcelona o a fora estudiant segueixi fent esport i que seguim creixent per un futur poder arribar a ser jugadors aquí a Andorra a primera divisió o no sé, a evoluir com a jugadors.